Passaríem al punt 38, presa de coneixement de la renúncia de la senyora Maria Vidal i Judà com a consellera d'aquest Consell Comarcal, per motius personals. Bé, jo només com a president d'aquest Consell donar-li les gràcies per la feina feta durant tot aquest temps a la Maria i que ara el que faria seria passar-li la paraula amb ella perquè es pugui despedir doncs, en aquest moment de tots. Maria, tens la paraula. Moltes gràcies, president i company. Companys i companyes, consellers i conselleres d'aquest Consell Comarcal, per mi ha estat un plaer compartir aquests mesos amb vosaltres. He estat un temps fora, ja ho sabeu, però tot i amb això he après molt. He conegut gent, alguns ja us coneixia i alguns no tant, i he conegut una gent que és molt íntegra, que fa molt bona feina, que us preocupeu per la comarca i això és de lloar. Som aquí tots amb les nostres diferències i amb els nostres ideals i compromisos corresponents, però tots treballem per un benestar d'aquesta comarca. Aquesta meva decisió, com bé ha dit el president, és per temes personals, però tot i amb això jo sempre tindré aquesta visió de comarca que m'acompanya, que l'he portat durant molts anys ja abans com a tècnica, que hi crec amb la comarca, amb el seu potencial, amb la seva qualitat, en quant a territori, en quant a persones, en quant a capacitats, i que venen temps molt difícils com els que estem visquent i coses que no sabrem, però que us animo a que seguiu treballant de la manera que ho esteu fent, perquè la comarca s'ho val, la gent s'ho val i el territori s'ho val. Moltes gràcies per haver compartit aquest temps i res, seguim en contacte amb alguns de vosaltres com a alcaldes i alcaldesses i amb d'altres com a persones que a Sant Joan, si mai hi ha qualsevol cosa que hàgiu de menester, hi serem. Tenim la consellera comarcal també de Sant Joan les Fonts, la consellera Isabel Rigat, que segueix aquí, i que nosaltres sabem doncs, que ella hi serà i que, per tant, si hi ha alguna cosa, també li sabem que podem fer-ho transmetre a través d'ella en quant a temes del nostre municipi. Per tant, moltes gràcies, molta força i fins aviat.